Benvinguts i benvingudes a una nova explicació del tercer tema del taller d'expressió verbal del llegendari català. Avui era un dia, la veritat, en el qual l'enregistre que està ploent una pluja calmosa i que a alguns els agrada, a altres els deprimís. Personalment m'agrada molt aquest temps. Bé, aquest bloc 3.1, el llegendari català, ens explicarà, ens donarà a conèixer la definició del que és una llegenda, els tipus de llegenda que existeixen i com es podrien treballar a classe i finalment us explicaré la pràctica que haurem de fer, que si estarem a classe, la veritat que ho passaríem realment bé. A veure, què és una llegenda? Doncs simplement és un relat que narra fets extraordinaris, lleig, que s'insereixen en el sistema de creences de la comunitat que els explica. És susceptible de ser presa com a certa, té aparença de realitat i, per tant, és creïble, al contrari de la rondalla, que normalment no és creïble, i se sustenta en una base real on aquesta base real té una sèrie de característiques socials, geogràfiques, culturals, religioses de l'entorn més proper i que hem de conèixer, on després us posaré un exemple de la llegenda de Sant Sebastià. La seva funció principal és explicar un fet determinat, un personatge, un accident geogràfic, posem per exemple la Gara del Moro, el forat del Puig Campana, o d'un personatge, per exemple, que al final es converteixen en uns cicles de llegendes, com el cicle de llegendes de Jaume I o de Sant Vicent Ferrer, que s'explicarem més concretament en el darrer tema de la qüestió diacrònica de l'etnopoètica. I la narració es focalitza en un joc concret i en un temps precís. A veure, precís, fa molts anys, és un temps precís, fa molts anys, ja saps que fa molts anys, o una qüestió o un temps definit. Si continuem amb les característiques de les llegendes, doncs té un caràcter explicatiu, etiològic. L'etiologia intenta explicar l'origen de les coses, dels orígens. Explicarà fets històrics, fets naturals, i l'altra característica molt important és que la llegenda és creguda per una col·lectivitat, a diferència de les rondalles, que té un caràcter marcadament d'entreteniment. La llegenda intenta ensenyar, adreçada a gent adolescent, preadolescent, adulta, no tant els xiquets, xicotets, con les rondalles, perquè entre altres coses no les entendran pel marc del joc, del temps, per una sèrie de qüestions de coneixement, diguem, enciclopèdics. Tot i que si tu li contes una llegenda a un xiquet, també els agrada. Les llegendes que tenim així són creades per una col·lectivitat i té relació amb una persona, o un grup, un monument, o el joc, un joc o un territori. Què significarien les llegendes? Doncs, a causa de la connexió amb la realitat i amb la interpretació del món, la llegenda és un dels gèneres que més s'ha transformat amb el pas d'una societat rural a una societat industrialitzada. Aquest pas, l'evolució del camp a la ciutat, del poble a la ciutat, ha fet que es creen noves llegendes. Per tant, la classificació quedaria de la següent manera: llegendes contemporànies o pseudollegendes. Quina és cadascuna? Doncs les llegendes del passat se situen en temps antics, fins i tot en temps de la creació. La seva funció? Doncs ensenyar, exemplificar amb les creences de l'època preindustrial. L'època preindustrial és la que tothom anava a missa i el que dia el retorn, valga la redundància, era cregut per la societat.
Quins temes inclouen? Doncs els relatius al món natural, l'origen de les coses, relatius al món sobrenatural i al món de la història humana. Per exemple, que està dins dels textos bíblics, Adán i Eva, el primer pecat. Us he posat així l'origen del palmeral d'Elx, l'existència d'éssers sobrenaturals relacionats amb unes determinades creences religioses, els espies del Biar. Jo us puc contar la llegenda de Sant Sebastià tocant la paret de Xixona, i és que si me'n vinc així, a veure, estava escrivint un article i vaig fer ahir una foto. Bé, aquesta foto és les vistes que jo tinc de ma casa, sóc un bastant privilegiat, a veure si s'obri. Tenim a veure, el Cabell del Cor, el Castell, la Penya Mitjor, i així tenim la Torre Blai. Veu aquesta torre? Si la puc fer més gran. Doncs en aquesta torre es diu que es va aparèixer Sant Sebastià. Així la tenim. Sant Sebastià, i encara queda el forat de Sant Sebastià. El següent tipus de llegendes són les llegendes contemporànies, també anomenades llegendes urbanes o actuals, narracions que poden veure's com l'expressió d'idees, sentiments, preocupacions, necessitats i pors del temps actual, i circulen molt entre la gent jove. Per exemple, en el tema de l'alimentació, diuen, jo no sé si serà veritat, però que als McDonald's, si us fixeu, no n'hi ha ni gats ni rates pels voltants del McDonald's, i que als restaurants xinesos donen menjar la cares de gat. O la xica fantasma que s'apareix als conductors de nit en una revolta. O també, a veure, fa poquet al diari Informació, que jo sempre ho conté molt, un es va alçar a pixar, permeteu-me l'expressió, i quan va alçar la tapa del retrete va veure una serp de 2 metres i mireu l'ensurt que es va pegar. Doncs sí que és, la veritat que sí, és un cert verídic, i a vegades d'on prové això, que la gent tira els seus animals exòtics pel clavegueram. Per últim, a veure, també tenim tràfic d'òrgans o mascotes exòtiques, que estava dient-vos, que a Nova York venien a la canya amb cocodrils. I per últim, les pseudollegendes, també al final serien també relats que cadascú pot aportar, i són fets extraordinaris, aparentment creïbles, però que donen un ensurt a la gent al final de la narració. Quin interès educatiu? Doncs potencia la imaginació col·lectiva del poble, d'acord? I entre altres coses preserven la història d'eixe poble concret, d'eixa ciutat. Teniu una sèrie Així teniu una diapositiva de mostres, de mostres valencians, que al primer trimestre ho van treballar molt en l'assignatura per en infantil, i us recomano molt que pergueu mitja horeta de la vostra vida i del programa Trau la Llengua, que feien en antiga Canal 9, presentat en aquest temps per Eugeni Alemany. N'hi ha 7 o 8 minutets que parlen sobre... És Joan Borja, i parlen sobre llegendes de port. És molt amè, el teniu així, el podeu pitjar i anirà. I res, aquest és un poquet el tema de les llegendes. La pregunta que solem fer doncs és un poc com es classifiquen les llegendes que us he explicat. Bé, conta la llegenda que un dia de pluja per la nit, doncs els moliners, que era un molí d'aigua, van sentir uns cols que semblaven que provenien de fora. I van baixar, van obrir la porta i van veure que no hi havia ningú. Se'n van tornar a dormir. Al cap d'una estona, una altra vegada els cols va baixar i va veure que tampoc era ningú.
Va estar així bastant temps per la nit fins que es van adonar que venia de la paret, van fer un forat i va eixir la figureta de Sant Sebastià, que va estar venerada durant els anys, i l'altre miracle que està alçat en alta notarial, nos conta que en 1600, que hi havia una pesta a València, això sí que està certificat, doncs estava Úrsula Morant, que era l'encarregada de netejar la figureta, i va començar a pregar-li i a resar-li perquè no entrara la pesta, i Sant Sebastià, una figureta de fusta, va estar lacrimant 24 hores. Van fer una processó i d'ahir no va entrar la pesta, i d'ahir un poc prové les festes del nostre poble. També és curiós que en 1970 va haver un incendi a l'església. Fixeu-vos també en l'arquitecte que va fer aquest edifici, i l'alcalde va donar permís, que va tapar tota l'església d'origen barroc. Darrere tenim l'església vella. Va haver un incendi i es va cremar tota l'església, excepte que era de fusta, excepte Sant Sebastià, i des d'aquest incendi es va crear, es coneix a Sant Sebastià com Sant Sebastià en negretes, que està de color de fumat. Bé, continuo explicant-vos la pràctica que heu de fer, i la titulem la pràctica de l'enigma. Estaria molt guai que la fèreu en grup, però no la podrem fer. De què es tracta? Doncs de jugar amb la imaginació i en la inventiva. Bé, aquesta pràctica els alumnes practiquen el treball en grup col·laboratiu, ho hem de fer individualment, i oralment es posaven el que us he de dir, val? Treballar la inventiva. Jo sé si tenim un enigma. L'enigma planteja una situació estranya que ha de ser resolta. L'enigma es formula a través d'una descripció molt breu d'una situació que en principi sembla del tot absurda, de la qual cal trobar una explicació. Els participants fan preguntes i la persona que la planteja respon sí o no. Per exemple, una persona planteja l'enigma següent. Hi ha un grup d'amics que es troben a una altra colla que no es coneixen entre ells, i uns, els primers, ofereixen als segons tabac. Els segons el rebutgen, i al cap d'una estona els que l'han rebutjat estan tots calbs. Què ha passat? Què ha passat? Deixaríem un temps i després posaríem una solució. Que després que el grup d'amics ha fet moltes preguntes, descobreixen que es tracta d'una reunió entre indis i vaquers per a fer la pau. Els segons rebutgen la pipa de la pau i els indis es lleven la cabellera. I m'agrada molt fer-vos aquests dibuixos, posar-vos què és cada dibuix. Doncs fixeu-vos, el primer és una girafa que passa pel costat d'una finestra. El segon, un capellà vist des de terra. Aquest m'agrada molt perquè és un mexicà que du una escala. Això és un endoll. Això, una moneda vista de canto. Un calb fumant-se un cigarret. El cul d'un elefant. I el mexicà ha deixat l'escala i s'ha posat a fregir un ou. Per exemple, abans que uns exploradors descobrissin l'Everest, quin és el cim més alt de la Terra? Doncs l'Everest. Sempre ha sigut. Aritmètica, 2 més 1 igual a 1. En quina mena de cas aquesta operació és exacta? Quan es tracta d'hores. Si s'afegeix 2 hores a les 11 serà la 1. Doncs n'hi ha molts, d'acord? Esta m'agrada molt, la podeu llegir per no fer-ho molt. I què heu de fer? Doncs heu de crear un enigma i me l'heu d'enviar. D'acord? Poseu també la solució. Primer envieu, diguem, en un full el que és l'enigma i després la solució. El que més agrada us el diré, perquè normalment elegim el millor enigma que presenteu, doncs és el que eixirà a l'examen.
Què anava a dir-vos? Doncs això, que podeu buscar per internet, podeu calfar-vos el caps, com vulgueu.